la pinta. I amb l'altra mà, planxa. Jo no vaig poder treure amb l'ESO, doncs vaig escollir l'oportunitat de vindre a aquest PFI d'imatge personal, que és algú que em va cridar molt l'atenció, i el que vull fer és que, bueno, treure'm el PFI i després continuar estudiant. El que vull fer és estudiar un cicle, cicle mitjà de disseny de moda, i bueno, estic ara fent això de moment. Avall, deixem anar la pinta i l'apunto. Molt bé. Preparar-los realment professionalment perquè tinguin una sortida, acompanyar-los, ensenyar-los una mica la professió, contagiar-los una mica l'energia de la professió i poder treure el millor d'ells i que trobin el que realment els agrada. Agafem aquí. Fem rentacaps, manicura, pedicura, depilació, rulos, de tot una mica. L'estètica, que m'agrada més que la peluqueria. La pinta va al revés, Laura. Bé, doncs aquesta formació està destinada a l'alumnat de 16 a 21 anys que no ha graduat l'ESO, i llavors és una formació a nivell més teòric, podríem dir, i a nivell més pràctic, per formar-se en un ofici, un pregrau mitjà, o bé preparar-se pel món laboral. Enrotlles, aguantes aquí i gires la mà. Ara sí. L'Ajuntament treballa amb dos objectius. Primer és de millorar les oportunitats educatives de tothom i després és reduir aquest percentatge tan elevat que tenim com a país d'abandonament escolar prematur. El que presentem avui, doncs, és una mesura més de lluita contra aquest abandonament, una taxa que som dels països capdavanters, en aquest cas no pas per destacar com a positiu, no? És un aspecte que hem de treballar i que no podem permetre'ns com a societat, no, que cada vegada hi hagi més diferències. Hem d'ajudar a les parts, doncs, més vulnerables, no? Perquè tinguin una qualificació per tornar-los a introduir en aquest sistema educatiu, no? I acompanyar-los a que cursin postobligatoris. I gires, i ara aquí ja és anar deslisant, avall, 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 avall. Perquè em va cridar molt l'atenció a l'ofici d'estètica i perruqueria, d'imatge personal, i doncs per aconseguir el que vull perseguir estudiant. Encara no ho tinc molt clar, però algú de social. Els programes de formació i inserció són programes destinats pel col·lectiu jove que no ha graduat en ESO. La franja d'edat que poden participar aquests joves és de 16 a 21 anys. Es tracta d'uns programes que duren curs escolar, comencen al setembre i finalitzen al mes de juny, on aprenen unes competències bàsiques, que són les matèries comunes, que són transversals, com la llengua, les matemàtiques i el coneixement de l'entorn, i a més aprenen un ofici, l'ofici que ells han triat. De què es tracta aquest programa? Aquest programa es tracta de que l'alumnat que està matriculat es pugui graduar en el PFI i pugui optar a accedir a un cicle formatiu. No pots fer així i obrir una altra vegada. Hi ha una llei que fa un curs que existeix, que és que amb la nota que treuen del PFI poden accedir amb aquesta mateixa nota als cicles de grau mitjà, que això és un gran avantatge perquè fins ara, tot i fer el PFI, havien de fer un examen que els hi convalidés. Ara ja, amb la nota del PFI, entra en directe. Per això és molt important que aprofitin molt aquest curs, perquè després la nota que treguin en el PFI és la que els hi validarà a l'hora de fer el grau mitjà, que els graus mitjans tenen molta demanda, per tant, hem d'apostar per fer el màxim d'aprofitament d'aquest PFI. És aguantar aquí i tires avall, però aguanta. Mira el cap de la Maria, veus? Perquè és el que més m'integro. Bueno, o sigui, és el que més m'atrau, la pràctica, però la teòrica tampoc és que em faci pal fer-la. Fem tant manicures, pedicures, el que seria el més bàsic a l'estètica i a la perruqueria, rentem el cap, aplicarem en colors, farem canvis de forma i després obrim el centre, com a centre obert, perquè puguin fer pràctiques més reals abans de començar les pràctiques seves i així ja tinguin el contacte amb el client junt amb nosaltres i poder ensenyar sobre el client mateix els dubtes que els hi poden sortir. Aquesta noia l'any passat es va inscriure i va ser baixa el primer trimestre perquè hi havia molt d'absentisme i vam dir, ara no estàs preparada per fer aquest recurs,
Avui ens hem reunit amb el CESMIC, amb els professionals del CESMIC i professionals de l'EAP, per parlar d'alguns casos dels alumnes que tenim aquí matriculats als PFIs autoritzats de l'Ajuntament de Vilafranca. I inclús si coneixem el nen de 16 anys, tot això també es podria fer d'alguna forma? És un seguiment, és per veure com funciona l'alumnat, el jove, en el programa. Si està fent seguiment en el CESMIC, doncs se li dona més suport i ens ajuda a que aquest noi tingui, aquest noi o aquesta noia tingui doncs el seu camí més fàcil. De quién es la culpa de venderme un plato? El PFI de cuina el que pretén és donar unes eines bàsiques als nostres alumnes per poder començar doncs, a treballar en les seves primeres feines, ja sigui en sala i ja sigui en cuina, com a auxiliars de cambrer o de cuiner. Esa salsa que s'ha puesto en el plato tiene que tener un sentido. O sea, pues que us l'explique. El PFI està estructurat en diferents mòduls: matemàtiques, comunicació, entorn, incorporació al món laboral i la part professional, també amb diferents mòduls, en el nostre cas, relacionats en el món de la cuina i en el món de la sala. Jo penso que moltes vegades arriben doncs, perquè hi ha pocs programes d'aquest tipus per nanos joves que no han acabat l'ESO, llavors els orienten a venir aquí i alguns diuen, ostres, això no és el que m'esperava, perquè realment han de d'estar motivats i treballar, però d'altres sí que troben doncs, una il·lusió, algú que els agrada, alguns d'algunes pràctiques que hi han fet perquè intentem sortir i col·laborar amb esdeveniments, doncs ja els hi han sortit de treballar el cap de setmana i això realment motiva, no? Perquè dius, bueno, a partir de que han estat aquí, de que han vist que poden i que creiem en ells, doncs han trobat per començar a guanyar-se els seus diners, entrar al món laboral, conèixer altres maneres de treballar, altres persones, i això sempre a aquesta edat és el que necessiten. Però en lloc de ser con pasta, està hecho con lechuga, entonces lleva una farsa como de canelón hechas con diferentes tipos de marisco. Yo en la ESO tampoco hice mucho trabajo porque no estaba en una buena situación, entonces me vine aquí para tener un buen trabajo y seguir estudiando de lo que me gusta. Y entonces esto lo aprovecho y me gusta mucho. Por ejemplo, si quiero estudiar más de hotelería o sala, esto me da como una salida para seguir estudiando y seguir haciendo lo que me gusta. Tiene mucha fama, pero a mí hay platos que no me gustan. He venido a hacer un perfil de la cocina porque me ha gustado mucho y la sala también. Y ahora estoy trabajando en un restaurante en fin de semana en Barcelona. Y la verdad, cuando termino ese curso, lo voy a seguir trabajando. Y ya está. Hay una parte interna, que es la que tú estás antes del servicio, después del servicio, que quizá es la menos atractiva, però és la que necessites per a poder dar un bon servei. Alguns entren en el món laboral, altres doncs, continuen estudiant, que és l'objectiu, no? Ajudar un a un i no permetre doncs, aquesta taxa tan alta, que com a país, abans es deia, no? De 25 nens, 5 abandonaran. Això és una dada impressionant i que no podem permetre. Per tant, hem de dedicar tots els esforços a només que puguem recuperar un i és un èxit. Per tant, aquí tenim 75 places que treballem molt per optimitzar-les, perquè tothom les aprofiti i perquè aquest recurs sigui el màxim aprofitat i puguin treure el màxim de benefici a les persones a qui va destinat. No, perquè tenemos que esperar realmente a que se vaya el último cliente para hacer este postservicio, no? Aquí al municipi de Vilafranca actualment tenim 5 PFIs. Aquí a la Fassina fem dues especialitats formatives, el d'auxiliar d'hoteleria, on s'aprèn a ser ajudant de cuina i de restaurant i bar, i el d'auxiliar d'imatge personal, on s'aprèn l'ofici d'ajudant de perruqueria i estètica. Els altres tres especialitats formatives que es fan aquí a Vilafranca són la d'auxiliar de mecànica, la d'auxiliar d'electromecànica en edificis i l'auxiliar de pintura. Aquestes tres especialitats es fan a l'Institut del Penedès. Us en recordeu de lo que vam parlar l'altre dia? L'altre dia vam estar parlant del tema de l'autoestima. Vam fer una mena de resumen de lo que volia dir autoestima i ho vam resumir amb aquestes quatre paraules d'aquí. Vam dir que autoestima vol dir que ens hem de conèixer, ens hem d'estimar, ens hem de valorar i ens hem de respectar. La meva feina és portar tot el programa d'acompanyament que s'està fent ara als PFI, que és un programa que té com a finalitat oferir un suport i una ajuda psicoemocional a tots els alumnes que formen part i que estan matriculats al PFI, juntament amb els docents i a les seves famílies. Llavors, el nostre objectiu principal és poder fomentar el creixement integral de tots aquests alumnes, tenint en compte el seu desenvolupament a nivell psicològic, emocional, social, educatiu i familiar. Us vull parlar de lo que són les etiquetes,
¿vale? Què són les etiquetes? Jo vaig passar per situacions molt complicades, molts canvis en la meva vida, canvis del meu poble, del meu cercle on estava de gent, i doncs em va afectar molt el tema d'estudis. I clar, doncs jo ja quan vaig entrar a quart de l'ESO ja vaig dir, bueno, aquí ja no faig res. Pues de petita, jo que sé, volia ser, no sé, m'invento, dentista. És que jo no, mai aconseguiràs. Jo tinc una persona que em diu que mai ho faré. Penseu que ho faré algun dia, ho intentaré fer. No, perquè si aquesta persona està constantment dient-me que no ho aconseguiré, m'ho acabo creient. Hem de formar la gent que estigui més formada, però tampoc ens podem permetre, no? Tots aquests col·lectius que no acaben de graduar a l'ESO, hem d'ajudar-los, hem d'oferir oportunitats, i creiem, o la Covid ens ha mostrat, que fent-ho doncs, amb suport emocional, que és clau per millorar els aprenentatges, per millorar-los, per acompanyar-los en qualsevol etapa educativa, però doncs, amb aquests col·lectius més vulnerables doncs, encara és més clau. I aquí és on incideix l'Ajuntament de Vilafranca. Pues no? Aquí hacemos un taller que nos ayuda a subir la autoestima y a reflexionar, porque ya que, por ejemplo, que no hemos tenido la ESO, al no sacárnosla y todo, pues al compararnos con la otra gente que la tenía y todo, nos ha bajado la autoestima y aquí nos ayudan a subirla y a reflexionar sobre las cosas que hacemos y todo. Si quieres, sí. Hi ha uns que depenen directament de l'Ajuntament, uns altres que depenen de la Generalitat, però el meu programa d'acompanyament se'ls ha ofert a tots de manera igual. És a dir, tots tenen unes hores de cohesió de dinàmiques grupals, tots tenen unes dinàmiques que són a nivell individual, un espai individual, assessorament a tutors i la xerrada per pares, que és un projecte que és comú a tots els BFI. Acadèmicament, moltes, en aquest cas, no tenen grans dificultats. Les dificultats és la motivació, en aquest cas, i de saber que són capaces de fer moltes coses, però hi ha d'haver el propòsit i, sobretot, l'esforç. Soy una fracassada. La millora en tot el que és el suport emocional no és immediat. Tu plantes allà una llavor i aquesta llavor ha de créixer i segurament es veurà més endavant. El que sí que és important és adonar-se'n que hi ha aquesta necessitat, mirar de donar-hi resposta, i crec que el que sí que notem és que hi ha una mirada, no? I podem entendre que aquelles coses que passen a vegades no és perquè no volen fer res, no tenen ganes de res, que el jovent d'avui en dia, sinó que hi ha coses que els han afectat, que venen amb motxilles molt grans, i si podem ajudar a desfer aquest nus, doncs ja comencem un camí. La il·lusió és veure d'aquells, de quan entren a quan surten, hi ha una evolució. Uns més, altres menys, però tots ha generat un canvi, això és important. Y siempre he tenido el miedo de querer preguntar para saber algo y claro, me lo he acabado creyendo. ¿Por qué no preguntas? Porque tenía ese miedo de, digo, la voy a cagar en todo lo que vaya a decir. ¿No? Els resultats dels alumnes que participen en aquests programes de formació i inserció, podem dir que el 50% es reenganxa al sistema educatiu, que és aquesta de la finalitat, motivar-los per trobar allò que els agrada i inscriure's en un cicle formatiu de grau mitjà, i l'altre 50% s'inserta al mercat laboral. Com l'alumnat realitza 180 hores de pràctiques en un entorn productiu real, en empreses del territori, això facilita que conegui l'ofici, que l'empresa conegui l'alumnat, i si en aquest cas encaixa que en aquell moment l'empresari té una vacant o necessita més mà d'obra, hi ha casos bastant elevats d'inserció. Vull que aquelles etiquetes negatives que us hagin posat alguna vegada, li posaré una etiqueta nova a sobre, vale? L'haureu d'enganxar, i haureu de posar alguna cosa positiva com per contrarrestar això que us han dit. Sí, estic molt contenta d'aquest programa, penso que és un programa molt interessant, que s'hauria de poder ampliar amb altres ensenyances, perquè tot el que és l'ensenyança de nivell emocional queda una mica abandonada, vull dir, mai se li havia donat tanta importància, i com tota la vida, vull dir, a més dels aprenentatges, tenim totes les persones una part emocional que ens afecta en el nostre dia a dia i, lògicament, en els nostres aprenentatges.